La proposta per part del Grup Enciclopèdia d'editar aquest gran llibre sobre el Museu Nacional de Taullar Tàpies ha estat molt oportuna, ha estat molt ben rebuda pel museu, perquè arriba en un moment en què ja hem culminat alguns anys de treball intens de transformació del museu. I aquest és el primer llibre que recull l'esforç que el museu ha fet en algunes col·leccions i les idees que farà en algunes en el futur sobre una altra manera de veure el museu, més crític, més obert, amb unes narratives més complexes, qüestionant els cànons, qüestionant la divisió dels estils, inclús la divisió dels gèneres, i per tant, des d'aquest punt de vista, l'edició té aquest valor afegit. En té un altre de molt gran, que és una gran aposta per les imatges. El museu és una gran biblioteca d'imatges, a nosaltres ens agrada pensar això, les imatges tenen capacitat d'abocar, d'interpel·lar avui en el present, independentment de l'època que s'hagin fet, i aquí hi ha una aposta dels editors del llibre per la qualitat, pel gran format, ha permès que el museu refaci i faci per primera vegada noves fotografies en extrema qualitat de les obres, per tant també té un valor afegit molt gran pel museu, i per tant el llibre diria que combina aquests dos grans factors, incorporar una visió del museu nova, diferent de com ha sigut fins ara, i una gran qualitat per gaudir i per final veure aquestes imatges el millor representades possible. D'altra banda, aquesta edició és el resultat d'un treball col·lectiu molt interessant, molt estimulant pel museu. El llibre és una iniciativa del Grup Enciclopèdia, però el museu com a coeditor s'ha fet responsable dels textos, dels continguts, en un treball conjunt, complex, molt llarg, i que ha sigut també per nosaltres de gran ajuda per revisar els nostres propis punts de vista. I en aquest sentit vull destacar que han participat els conservadors i les conservadores del museu, un equip ampli, inclús d'altres persones del museu, i per tant aquesta obra, entre el museu, enciclopèdia, aquest equip, resumeix molt bé la nostra manera de treballar, que sempre que puguem ara és col·laborativa.